Hola, benvinguts a aquesta informació meteorològica i prediccions meteorològiques per Agbar. Atenció, que avui sí que són bones notícies, les prediccions per fi no són les de sempre, les de les últimes setmanes. Això sí, de moment, molta monotonia, les borrasques molt lluny de nosaltres estan atacant directament, per exemple, a Escòcia, on està caient molta aigua. Això no és un canal, és l'estació del tren, a prop de Glasgow, perquè està plovent moltíssim, també a Escandinàvia, amb nevades fins i tot al nord d'Escandinàvia, o aquestes imatges. Què és això? Una tempesta de calamarsa molt lluny d'aquí, això és Aràbia, va portar una riuada de calamarsa. Però ja ho veuen, ens hem d'anar molt lluny per trobar fenòmens meteorològics. Aquí la monotonia i la sequera, com podem veure amb aquestes imatges. Això són ametlles, que podrien ser ametlles, perquè estan pràcticament atrofiades fruit de la sequera de tot l'any. Això sí, han brotat els ametllers ara, fruit de les tempestes de setembre, a alguns llocs concrets. I la humitat que tenim a Catalunya doncs no ve de la pluja, sinó tan sols de les boires que es formen, com que les nits són llargues, i es poden formar bancs de boira, les cubetes interiors o les zones baixes, i el cargolet que se n'està aprofitant. Però bé, anem a la predicció, que avui és l'estrella d'aquest espai, perquè efectivament tenim canvis importants. Mirin, divendres, res, tot igual, monotonia, com tots aquests últims dies. Dissabte, no tindrem massa canvis. Més núvols, la temperatura començarà a baixar una miqueta a l'interior, però obrirà les portes a borrasques que apunten cap a nosaltres. Per tant, dissabte, el dia D. Embassaments que estan molt baixos, el 20,6%, hem posat el 21. Diumenge, temperatures normalitzant-se. Alguns ruixats poden caure, per cert, a la costa, a punts de la costa. I entre dilluns i dimarts, primera pertorbació que podria regar diverses comarques catalanes. Més enllà, què és el que passaria? Doncs atenció, feia molt temps que no veiem unes barretes tan maques com aquestes. Diverses pertorbacions ens afectaran, podrien ser generoses pel que fa a la pluja, temperatures normalitzades amb altibaixos i els embassaments que començarien a recuperar-se. Tant de bo es compleixi i això duri força dies. Fins aviat.